És una experiència molt positiva perquè venint del món de l'art i de la gestió cultural, normalment les feines o els projectes no tenen aquesta, diguéssim, consolidació o aquesta contractació que et fa sentir com que estàs en un lloc com una mica estable. Aquest ajut a mi m'ha vingut com un regal, de fet, per mi és un autèntic regal, perquè crec que, bueno, som un sector una mica oblidat, diguem-ne, fins ara. Que tens com la sensació de ser un treballador com molt més valorat en el sentit de que la feina està molt més organitzada, les hores que treballes també estan més organitzades, més controlades, i saber que al final de cada mes hi havia aquesta compensació econòmica de la meva feina. De fet, treballar en equip sempre està molt bé, en principi, i a més en aquest cas ha estat una persona que ens ha portat moltes coses. Té un perfil que ens ha ajudat força. Jo penso molt com la relació a l'edat mitjana dels talleristes que compartien espai també amb els mestres i que aprens un ofici amb algú que porta molts anys fent-ho i que pots preguntar totes les qüestions i els dubtes que tinguis en directe en aquesta persona que ja té molta trajectòria, que té molta experiència, que sap els errors que pots fer, que ha viscut diferents èpoques i que ha vist que funcionava o que no. Ha fet un aprenent, però també ens ha donat. Ha sigut un compartir experiència.